Estrella d'Am, la cervesa de Balcon i TV Barcelona. Berlín, Barcelona, soul, jazz i electrònica. Avui, Balcon i TV Barcelona presenta Relative. Laura, mare meva, quin groove! Quin tema ens acaba d'interpretar? Haguem de fer Places? Però un moment, Places no forma part del vostre EP que està publicat a Spotify, en Fall. Això és un tema exclusiu que feu per Balcon i TV Barcelona? Sí, sí, el fem exclusivament. Bueno, són nous temes que estem fent ara després de fer l'EP i vam pensar que ens agrada molt. No sé, ens agrada fer la música que ens agrada, per tant, això. La vostra història és una d'aquelles que enganxa, està plena de moments de casualitats, de persones i coses que conflueixen. Com neix i sobretot com creix Relative?
Doncs va néixer... El Pere em va agregar al Facebook. Els dos vivim a Berlín, però no ens coneixíem. Som els dos catalans, però no ens coneixíem. I vam començar a quedar, vam anar a jams, vam començar a fer música així de casualitat i volíem sortir una mica del jazz, de l'escena del jazz de Berlín, i vam començar... Van sortir això, va anar sortint això, no sé. No va ser gaire... No ho vam planejar ni res, va anar sortint. Són les millors coses. Sí, a mi també m'agrada més així. Segurament hi ha molta gent, ja ho hem vist també entre el públic, que deu estar a casa mirant el vídeo, no? Veient així una mica amb els ulls tancats, fluint... On els hi podem dir que vagin a escoltar més música, que estiguin pendent de totes les vostres novetats? Bueno, la nostra música que tenim fins ara fora, diguéssim, està, com has dit, al Spotify i a SoundCloud, encara que ara SoundCloud està una mica... no direm res. Però, bueno, estem a Facebook barra Relative, amb dos is i cap e al final. Ho puc deletrejar, si voleu. Deletreja. R-E-L-A-T-I-I-V baixa. Ja està, no? I tenim Instagram també. Sí. Pere, Laura, ha estat realment una sort que vosaltres dos us trobéssiu, però el que és millor encara per nosaltres és que Relative no ha fet sinó arrencar, començar. Sí, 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 no fa ni un any que ens coneixem, de fet. Gairebé un any que ens coneixem. Una mica més d'un any. No, no. Sí, fa poquet, però ens sembla que faci molt de temps i ens fa molta il·lusió seguir endavant. Nosaltres us desitgem moltíssim d'èxits, moltíssima sort. I a tots vosaltres que esteu allà ballant, seguiu ballant, que nosaltres tornem dijous vinent amb més música. Back in ETV. Estrella d'Am, la cervesa de Balcony TV Barcelona.